i Sant Andreu disputaran la final de la Copa Catalunya de Futbol. Aquesta nit els pericos han superat el Sant Boià per 5-1 i el Sant Andreu ha eliminat un Barça que ha arribat a Sant Carles de la Ràpita sense cap jugador del primer equip. El Barça, que no ha apostat gens per aquesta competició, ja pot estar tranquil perquè tindrà ara una preocupació menys. Tot i que els cracs blaugranes no han trepitjat la gespa artificial de la Devesa, la semifinal entre el Barça i el Sant Andreu ha estat per aplaudir. Fins i tot Luis Enrique ho ha fet, i això que als 10 minuts els quatribarrats s'han adelantat amb un gran gol d'Edu Oriol. El seu xut pel pal curt ha sorprès Oyer. A la primera part, gairebé totes les arribades en perill han acabat en gol. Al minut 19, Sergio Busquets ha fet l'1-1 aprofitant una gran passada a l'espai de Fontàs. Tot i que el porter del Sant Andreu, Morales, ha fregat la pilota, no ha pogut evitar l'empat. La igualada, però, només ha durat 10 minuts. En el 29, Edu Oriol, que ha fet anar de corcoll la defensa blaugrana, s'ha tret una gran centrada que Dani Martí, venint des del darrere, ha convertit en l'1-2. La segona part, però, ha estat una altra història. Mirin la cara de Luis Enrique, ho diu tot. Guardiola, des de la graderia, tampoc ho veia gens clar. I és que el Barça amb prou feines ha arribat a l'àrea d'un Sant Andreu molt compacte. I a 13 minuts del final ha arribat la sentència. L'autor del gol, qui si no, Edu Oriol, que ha rubricat el seu gran partit amb l'1-3. El Sant Andreu disputarà en aquest mateix estadi la final de la Copa Catalunya contra l'Espanyol. Si no te importa, yo hablo del partido. Yo creo que todo lo que ha rodado este partido ha sido algo diferente y Pepe ha sido lo suficientemente claro ayer en la rueda de prensa como para que yo opine sobre si hay más riesgo o menos riesgo. Nosotros hemos venido aquí a jugar, a intentar ganar el partido y no ha podido ser. Ha sido una mezcla de jugadores, pero bueno, a mí eso no me preocupa, ¿no? Ni me interesa. Nosotros hemos ganado, hemos hecho un buen partido y ya está, ¿no? Nos sirve para jugar una final, nos sirve para seguir progresando en nuestro trabajo y punto, ¿no? Y en la historia quedará pues que el Sant Andreu, por lo menos de momento, haya jugado una final, ¿no?